Entre bastidors, descobrim els dissenys que Lorenzo Caprile ha fet per l'òpera L'Elisir d'Amore del Teatre Principal de Palma. Ah, queda muy bien el arreglo, ¿no? El director d'escena mallorquí, José Martret, supervisa el vestuari que encarregà a Caprile, amic personal seu. Tres dels vestits de l'òpera els va fer el dissenyador al seu propi taller de Madrid. I que són com uns vestits joia, no? Aquest vestit blanc està tot brodat a mà i pintat a mà també, i bé, és un artista i tenir-lo en jo, pues, és fantàstic. Aquesta comèdia romàntica relata les tretes d'Anne Morino per conquistar a Dina, que el rebutja. Al Teatre Principal, però, s'estrenarà una versió mai vista abans. L'acció transcorrerà a un hotel de la Costa Balear entre els anys 50 i 60. L'Elixir d'Amor és un conte i volíem també crear aquest món màgic, però amb un entorn molt mediterrani. 70 persones, entre ells 5 solistes, ompliran l'escenari del Principal a partir d'aquest diumenge.